Catalina Estarelles, del restaurant La Portassa de la Pobla, i avui vos faré una ratjada amb prepes. Ratjada amb salsa de pobres. 8 tallades de ratjada, una ceba, 4 alls, un preu vermell, un pebre verd, un pebre groc, 4 tomàtiques de ramallet, un manat de grells, 2 fulles de llorer, farina, oli d'oliva, sal i pebre bo. Ja tenim la paella en oli en el foc i ara posarem l'altra paella amb oli d'oliva per fer la salseta. Ara anem a posar un poquet de sal, un poquet de preva, enfarinar-ho un poquet i fregir la ratjada. Anem a posar-ho dins la paella, que l'oliat ja és calent. Agafem un poquet de color i ara en el mateix temps farem, sofregirem un poquet de ceba. Posarem 2 ets. Tirarem el preva. Preves de 3 colors, perquè doni més distor cridat en el plat. Una fueta de llorer. Donarem la volta serratjada. Una miqueta de sal. Un poquet de prevavó. Falarem dues domatiguetes o tres de ramallet. Era un pa molt bo de fer. Farem la domatigueta així. Ara hi tirarem el grellet. Farem la domàtica de ramallet perquè faci una mica de salseta. I trobarem la ratllada. Ara la salseta ja està cuita, els prevets també estan confitats. Ara hi posarem la ratllada. I que agafi el gustet, llavors la girarem un poc i emplatarem. Ara ja tenim el plat fet, jo vos convido que ho feu a casa vostra, que vos sortirà molt bo i si no, podeu venir a Barça Portassa, a la Pobla.